minuts per davant. Bé, donem pas a la literatura, perquè avui amb Laura Borràs volem celebrar el centenari del naixement de Joan Sales, escriptor, poeta, traductor i editor català, autor d'Incerta Glòria, que és l'obra que avui ens portes com aquella novel·la que tots hauríem d'haver llegit, Laura. Sí, la veritat és que vaig marxar l'últim dia de la secció corrents per donar el Premi Sant Jordi a una novel·la, que ara ja es pot dir que va de guerra, també, i avui parlem d'una novel·la, Incerta Glòria, que jo diria que és una novel·la de guerra, és una novel·la de postguerra, perquè en el fons és una història de supervivents. És una novel·la que li va costar 23 anys de completar a Joan Sales, que va ser una persona que va lluitar a la guerra civil espanyola, que va viure l'exili, que va viure la postguerra, i que ja quan torna es veu capaç de començar d'alguna manera a reflexionar sobre tot allò que ha viscut. És ben curiós el cas de Joan Sales perquè és una figura molt complexa, una figura central pel que té a veure a la literatura catalana, no només per la seva aportació ella sola, aquesta novel·la, que ella sola ja es mereixeria un lloc, sinó, a més, per el paper que va jugar com a editor. És a dir, probablement no tenim més obra publicada de Joan Sales o no ha escrit més obra perquè es va dedicar a editar les novel·les dels altres. És a dir, que tenim la seva poesia, al final de les cartes a Màrius Torres tenim El viatge d'un moribund, que són el recull de poemes que va escriure sobretot en l'exili, però quan va tornar a Catalunya va fundar una editorial, el Club Editor, amb una col·lecció, el Club dels Novel·listes, que és absolutament estructural per entendre la narrativa catalana de postguerra. Va editar Llorenç Villalonga, Mercè Rodoreda, Blai Bonet, és a dir, però no només va fer d'editor en el sentit de publicar els llibres, no, ell feia d'editor en el sentit fort de l'etimologia de la paraula editor, del edere, que és el que ajuda a néixer les obres, i que dialoga amb els autors, que corregeix, que fa suggeriments, que canvia títols, que fa d'editor en un sentit ple. És a dir, que va fer tant per la literatura com a escriptor com a editor. I com a adaptador. Per exemple, ell és autor d'adaptacions infantils, per exemple, del Tirant-lo Blanc, amb aquesta voluntat de donar a conèixer, de fer una mena de baula, de cadena de transmissió de la literatura. O sigui que en aquest sentit ell és una figura absolutament capital. Però la novel·la, Incerta Glòria, és una novel·la on també es planteja la problemàtica d'una vivència tan dura com la guerra. De fet, estem celebrant aquest any no només el centenari del naixement de Joan Sales, sinó també de Pere Calders i de Beliar Tigener, Tísner. Farem l'any literari d'aquests tots tres autors i tots tres tindran lloc en aquesta secció, però són una generació que no només estan units per l'any 1912 de naixement, sinó per la guerra, per la vivència de la guerra i la brutalitat de la guerra. Fins i tot, ells tots tres es van allistar voluntaris, van lluitar al front, Sales va estar a la columna d'Urruti, va estar a Madrid, va estar al front d'Aragó, i de fet, Incerta Glòria és una novel·la epistolar, que de fet és una novel·la que en realitat són 4 novel·les, perquè té com 4 parts, i que Edicions 62 així la va editar, no? En diferents volums, en 2 volums. El Club Editor, ara ja tenim la versió definitiva que va fer la seva dona, Núria Folch va editar la versió definitiva, que com dic, va transcórrer 23 anys fins a tenir l'edició definitiva. Jo avui he portat la potser més popular i molt llegida i molt anotada en el meu cas, però que es va popularitzar en 2 volums, però que ara ja tenim en un volum sencer, a més amb un pròleg de l'autor, perquè aquesta obra és com un testament literari vital. Fixeu-vos que el títol, Incerta Glòria, prové d'un vers de Shakespeare i parla de la incerta glòria d'un matí d'abril, que en realitat està fent referència al 1 d'abril, que va ser el matí en el qual Franco va publicar el ban per al qual s'acabava la guerra. I clar, la incerta glòria, evidentment, quan hi ha una situació de guerra tothom vol que arribi la pau. I per tant la glòria venia per aquí. Exacte. A quin preu, de quina manera. Els 4 protagonistes s'escriuen entre ells, és un joc de cartes, vivim al front i vivim el que està passant també a Barcelona, perquè la Trini, la companya, la dona de Lluís, de l'autor de la primera part, que per mi és una de les més potents del llibre, està a Barcelona i veiem els accessos anarquistes. Ho planteja amb una problemàtica ideològica que neix de la complexitat. Joan Sales va ser comunista, però quan comença la guerra... Quan comença la guerra no es considera ateu, però encara no ha tornat a les files del catolicisme.
transita, diríem, per tots aquests espais, no sé si se n'ha de dir ideològics o morals, però al mateix temps ens ofereix la complexitat. Veiem afusellaments, veiem el front, veiem la gana que es passa a Barcelona, en canvi l'abundància que hi ha al front, veiem el flirteig també de Juli Soleràs, que és la gran figura d'aquesta novel·la, que és un personatge conflictiu, que també tothom volia saber qui era Juli Soleràs, i al final Joan Sales va dir, bueno, Juli Soleràs segurament té molt de mi, com també en altres personatges de la novel·la, no? Però les inicials són JS, i en realitat després la Núria Folch, la seva vídua, diu, no, el Juli Soleràs és aquest senyor que està publicat aquí a la portada de les cartes amb Màrius Torres, i era un amic de Joan Sales, que es deia Eusall, i que probablement és qui va inspirar-lo en un primer moment, però sempre busquem trobar referents reals quan en realitat els autors construeixen ficcions i agafen de trossos d'aquí i d'allà i acaben fent personatges. Hi ha part de llenguatge alternatiu per evitar, per exemple, la censura? Bé, la censura va ser el gran problema, perquè aquesta obra ha guanyat 3 premis. El primer premi que va guanyar el Joanot Martorell, l'antic Premi Sant Jordi, va ser l'any 55 i va costar Déu i ajut poder publicar-la l'any següent, l'any 56, gràcies a un permís de l'Església. Però després ha guanyat altres premis, ha guanyat el Ramon Llull, va guanyar el Ciutat de Barcelona, en posterioritat, però clar, va tenir moltes dificultats, perquè deia que és novel·la de guerra, però novel·la de postguerra i de dictadura. A més, hi veiem de tot. Per exemple, hi ha un arquebisbe per aquí que veu uns nens que passegen pel costat de la catedral i diu «Caramba, tan pequeños y ya hablan en catalán», com volem dir, quines coses, podem copsar aquesta mena de comentaris. Per exemple, també quan col·lectivitzen un teatre del Paral·lel i hi ha la corista, que és la que ensenya pit i cuixa i de tot, i diu, no, ara tots cobrarem el mateix. Diu, sí, doncs aleshores que ensenyi el cul l'acomodador, perquè jo no penso fer-ho. O sigui, volem dir, aviam, si aquí tot ho hem de socialitzar, ho socialitzem tot. Però jo voldria acabar, si em permets, amb una cita del final de l'última part de Cruells, on torna a reprendre aquest tema de la incerta glòria, on, de fet, ens mostra com la vivència de la guerra els hi va robar aquesta joventut i totes les il·lusions de la vida. I, per tant, després, a la postguerra, recordar la guerra és també recordar la seva joventut. Aquesta joventut perduda i, al mateix temps, inexorablement vinculada a aquest moment de la guerra. I aleshores hi ha un moment en què ell diu «La incerta glòria es queda aturada per sempre. És amb vergonya que confesso no haver-me curat mai ni de la meva joventut ni de la meva guerra. Les duré sempre a la sang com una infecció. Enyoro l'una i l'altra amb una recança tan culpable com invencible». Estava parlant d'aquesta fusió inexorable de totes dues coses i al final diu «Tota la joventut no és més que la incerta glòria d'un matí d'abril, la tenebrosa tempesta travessada de llampecs de glòria. Jo no sóc res més que un supervivent, un fantasma, no visc res més que de records». Joan Sales va reviure tota aquesta experiència al llarg de tota la seva vida i finalment ens va llegar el seu testimoni vital d'una experiència brutal com és l'experiència de la guerra. Joan Sales, Incert